una llicència d'activitats per poder obrir un macroprostíbul a la ciutat de Mataró. El volum del macroprostíbul, amb més de 55 habitacions, és d'unes dimensions que de ben segur afectaran el seu entorn. Una activitat d'aquesta mena s'hauria de valorar i se n'hauria d'informar tots els grups municipals per analitzar la seva idoneïtat. Per desgràcia, la poca transparència del govern municipal ha generat, per sorpresa, un debat que hauria estat enriquidor si s'hagués abordat des d'una visió global de ciutat i des de la sensibilitat envers les treballadores sexuals que no tenen cap mena de dret laboral. Com ja s'ha atorgat la llicència, el marge de maniobra legal per impedir un macroprostíbul d'aquestes dimensions ha quedat reduït. El juny de 2009, el regidor d'Urbanisme signà un informe de compatibilitat urbanística favorable per a la construcció del macroprostíbul i al gener de 2010 es concedeix una llicència per a l'activitat del macroprostíbul. La llicència es concedeix al senyor Colomer, una persona coneguda a la ciutat per la seva col·laboració amb el Festival Shakespeare i per ser un dels principals propietaris interessats en el desenvolupament urbà de la nova zona Iveco Pegaso. Un cop la premsa s'ha fet ressò dels dos macroprostíbuls que es pretenen obrir a la ciutat, el govern manifesta que no hi podia fer res, però tot seguit, contradient-se, signa un decret per suspendre les llicències d'obres per a aquesta mena d'establiments. És per tot això que la CUP formula les preguntes següents. Primer, el senyor Colomer s'ha reunit amb alguna persona representant de l'Ajuntament per informar del seu interès per obrir dos macroprostíbuls? No s'havia reunit amb cap membre d'aquest govern i no tenim constància que amb ningú altre. Quan i com es va assabentar el govern municipal que el senyor Colomer volia obrir dos macroprostíbuls a la ciutat? Doncs mai, no ens vam assabentar mai perquè el govern no va venir a comunicar, i evidentment ens hem assabentat arran de la petició de sol·licitud de la llicència. Tercer, en el moment de tramitar l'informe favorable al juny de 2009, sabia el senyor Bassas que la llicència per a la sala de festes amb espectacle i annexos era per a prostíbuls? Haig de dir que l'informe d'urbanisme que va signar els ciutadans no era la llicència d'activitat, és un informe que es posiciona sobre si en aquell planejament, si en aquell solar el planejament et permet posar activitats recreatives, i evidentment l'informe va ser positiu, per tant, com que es parlava de naturalesa sexual, doncs aquesta era la naturalesa i és el sentit i l'objectiu d'aquests informes. Es posicionar-te sobre si el planejament urbanístic permet o no aquest tipus d'activitats. En aquest cas es permetia perquè és una recreativa. Quantes parcel·les i llicències té el senyor Colomer en el sector de les hortes o Iveco Pegaso? Com vostè es pot imaginar, senyor Cifuentria, em sap greu però no li podem donar aquesta informació, és una informació privada que ni podem ni tenim per facilitar. En tot cas, l'únic per altres costes són les 3 sol·licituds que té demanades de llicències d'activitat aquest senyor al nostre Ajuntament, 2, com saben vostès, per la pràctica de prostíbuls i un altre per un parc infantil amb servei de bar. I cinquè, per què en els expedients municipals enviats per la Comissió d'Innovació i Presidència no es va fer constar que la llicència atorgada era per a un prostíbul? Gràcies. Bé, aquest és un debat que no vull entrar després, els diré per això que la llicència... La sala de baixar la cronologia, perquè si no és difícil el rumor, si no és difícil escoltar que no la regidora d'assistència. Gràcies, alcalde. Bé, no hi ha una llicència de macroprostíbul, no existeix a la legislació aquest tipus de llicència, amb aquest nom, amb aquesta denominació, per tant, per això no podia sortir d'aquesta manera i si sortia amb els noms de què hem parlat abans, sales de festes, amb espectacles de nens o bars de nens. En tot cas, entraré després perquè m'agradaria fer un debat una mica més endreçat, ja que s'han dit moltes coses i voldria respondre-les totes. S'ha parlat molt del tema dels tècnics de la casa. Em sembla que no ens toca a nosaltres jutjar la professionalitat dels nostres tècnics i em sembla que ningú posa en dubte la seva professionalitat. El que està clar és que un tècnic ha de fer aquelles tasques que des de l'àmbit polític se li encomanen. Per tant, si a nivell polític es tenia clar que no es volia un prostíbul de les dimensions que ara ens trobem, doncs políticament hi havia d'haver estat un posicionament en contra perquè els nostres tècnics fessin les gestions oportunes per tal que aquest macroprostíbul no s'acabi instal·lant a la ciutat de Mataró. Miri, jo no soc jurista, tampoc he estudiat dret i a mi se m'escapen moltes de les coses que aquí s'han plantejat.
Poder la forma més sensata de plantejar l'actual problema que tenim és si partim d'unanimitat del conjunt dels grups municipals que no volem aquest model de macroprostíbul a la ciutat i si, com diuen els companys de Convergència, és possible l'anul·lació i la denegació d'aquestes llicències d'activitats, doncs, carai, posem-nos a treballar, fem que els nostres tècnics tirin endavant aquestes iniciatives legals per tal que això no passi. Si d'alguna manera es pot aturar que tinguem un macroprostíbul d'aquestes dimensions, doncs endavant. El que sí que he trobat a faltar en el conjunt de les intervencions és una mica aquest debat que nosaltres venim exigint. No ens podem plantejar què volem i com ho volem si no tenim un debat clar entorn a la prostitució. No podem parlar de l'àmbit urbanístic si no tenim clar a dins què volem que hi passi, si no tenim clar que les persones que estan allà treballant tindran drets o no tindran drets. Per nosaltres aquesta és la principal preocupació, que ara mateix tothom s'enresta les mans perquè sembla ser que segurament a nivell social no hi ha unanimitat en aquests temes, que això crea discrepàncies i avui ho estem veient i per més que sigui un debat difícil entenem que s'ha d'abordar. Nosaltres reconeixem des de la CUP que és un debat difícil, a dins mateix de la CUP tenim discrepàncies, però no per això, per ser un debat complicat, creiem que l'hem d'amagar. Per tant, jo insisteixo en que per davant de tot hem, en primer lloc, de fer des dels nostres tècnics aquelles iniciatives oportunes per tal d'anul·lar la llicència que s'ha atorgat i paral·lelament hem de fer aquest debat per tal d'aclarir-nos i tenir un posicionament clar davant la prostitució. Que nosaltres no tenim els instruments per acabar decidint una llei que reguli la prostitució, d'acord, però sí que seria interessant que des d'aquells àmbits, com és el local, on sí patim els problemes, perquè la Generalitat poden fer moltes lleis, però qui acaba patint els problemes són els barris, els carrers i els ajuntaments en els quals se'ns presenten aquestes sol·licituds. Però seria molt interessant que no només l'Ajuntament de Mataró, sinó el conjunt dels municipis del país elaborés un discurs, un debat partint de la nostra realitat, partint dels conflictes que poden plantejar des de la societat civil, les necessitats que poden plantejar les prostitutes amb la seva il·legalitat i amb la seva manca de drets, i a partir d'aquí mirar de treure un entresat. Nosaltres d'això no en farem un enfrontament polític, senzillament el que volem és començar a aclarir un tema que, per desgràcia, aquesta il·legalitat, aquesta manca d'instruments i aquestes contradiccions que aquí s'han plantejat puguin fer d'aquest problema una realitat molt més plausible